el grup de Natura del Solsonès, entitat sense ànim de lucre, doncs hem començat aquest projecte gràcies doncs, a la Fundació Sala Barcelona i l'hem titulat Sos Nocturnes. De fet, hi ha una sèrie d'espècies de nocturnes, de rapinyaris nocturns, que estan bastant amenaçats, en un estat delicat, com a mínim a nivell comarcal. I per aquest projecte n'hem triat dos, l'òliba i el mussol pirinenc. Intentem fer dos facetes diferents. Un, incrementar els refugis, i l'altre, fer una mica de seguiment de les poblacions per veure com va evolucionant la població. I alhora, doncs, ens hi ha també una mica l'aport de nous individus, que en aquest cas doncs, és el projecte que hem vingut a fer avui aquí, que és la reintroducció o l'alliberament de dos mussols criats a cautivitats, a veure si realment, doncs, tard o d'hora es poden establir aquí. Amb tota la zona aquesta que estem parlant del Port del Comte, que la seva importància és alta perquè és la zona més meridional de distribució. El centre de cria de mussol pirinenc que està a les Planes de Son, els hi vam proposar la idea de dir, ostres, mira, tenim aquest projecte superinteressant amb el Zoo de Barcelona i per què no comencem i mirem aquesta zona del Port del Comte que potser és una mica deficitària. I el que hem fet és anar a buscar una gàbia que ells tenen preparats, una gàbia d'aclimatació. L'hem muntat aquí amb la zona potencial i bona pel mussol pirinenc. Estaran ben bé quasi bé 10 dies a dintre per tal doncs, que s'aclimatin i que realment doncs, ja tinguin la força suficient i per obrir la gàbia i que marxin i per facilitar una mica doncs, si es volen realment assentar el territori. Tenim una caixa ja del 3 anys aquí instal·lada i avui doncs, el que fem és instal·lar 3 caixes més. Hem col·locat algunes caixes de niu, com aquesta que tenim aquí, que serviran per potenciar els refugis de la zona. El que esperem és reforçar les poblacions de mussol pirinenc d'aquí al Solsonès, que almenys s'han trobat dues evidències clares de cria, i esperem que aquestes caixes niu i les gàbies d'aclimatació permetin augmentar la població de la zona.